nosaltres no hem deixat de dir-ho. Volem acabar-la. Volem acabar-la tant als seus extrems com en el tram central. En els extrems anem fent l'estació de Zona Franca d'aquest dissabte, però en el tram central necessitem aprovar aquests pressupostos i el pla econòmic financer d'IFERCAT. I jo ho he dit en la meva intervenció inicial, no es pensin que engegarem les tuneladores demà o el dia següent que aprovem els pressupostos. No ho farem, però serà una mica més concret. Què farem amb aquests 26 milions del PEF d'IFERCAT que queden coberts per aquest pressupost? Doncs primer, tindre a punt els papers. Quins papers? Projectes, per exemple, en el que és l'adaptació de l'obra civil de les estacions del Campus Nord i Manel Girona. Projectes en l'estructura interior, l'arquitectura de les instal·lacions de les estacions de Sant Lleí, Guinardó, Maragall i l'ESEPS. Projectes, aquestes de la línia 9, ara m'hi referiré. Home, i per tant aquest 2020 servirà per tindre aquests projectes, servirà per allò que dèiem abans, per anar a buscar el crèdit que ens ha de permetre reemprendre la construcció, el que no hi podíem anar fins ara. O sigui, com volem anar a buscar un crèdit amb la nòmina del 2017? Vostè demana un crèdit al banc i li demana la nòmina i ensenya la del 2017, li diran no li dono la nòmina. Hem d'anar a demanar el crèdit amb la nòmina del 2020, que és això que estem fent ara. És això que estem fent ara, el PEF d'IFERCAT i el pressupost del departament. Anant a la nòmina del 2020 doncs podrem demanar el crèdit. I més enllà de fer això, aquests projectes, aquests 26 milions d'euros, i de demanar el crèdit, què esperem nosaltres? Home, esperem que el 2022 puguem començar obra en sèrio. Obra en sèrio. Podem començar allò, perquè hem de fer també, ara tenim dues tuneladores, tècnicament segurament només n'engegarem una. Tot això és complex, hi ha unes concessionàries i la que no funcioni s'ha de desmuntar. Tot això és complex, però començar obra en sèrio el 2022. Creiem que el 23-24 podrem començar a posar estacions en servei i seguirem, Quan volíem tirar endavant el pressupost del 2019 havíem dit que segurament aquí podríem arribar a 2025-26, ara estem en el pressupost del 2020, doncs potser ens allargarem fins a 2027, però hi ha molt coneixement tècnic en el departament i a IFERCAT per tal que el full de ruta que marquem a partir d'aquest pressupost del Govern de la Generalitat i del PEF d'IFERCAT pugui tenir aquesta continuïtat que els deia. Línia 9. M'ha preguntat també